Un dels grans perills és la privatització de la justícia, la creació de tribunals arbitrals que podran dirimir conflictes entre multinacionals i estats. No volem que es privatitzi la justícia, volem que els tribunals ordinaris tinguin el control sobre aquest tipus de conflictes i, per tant, ens oposem també als ISDS.